Si la primera part hem parlat de clàssics, aquest cop podem parlar d'autors joves. I comencem per una de les peces del Víctor Cordero, que porta per títol 25. Aquesta sardana està dedicada a la cobla amb un vídeo dels 25 anys. Per tant, només té 5 anys d'història, perquè com molt bé tots sabeu, la cobla aquest any està d'aniversari, celebra els 30 anys. Per tant, escoltem ara 25 de Víctor Cordero.